Bé, ja som aquí. Avui és el dia que comencem més tard. Són les 6 i 11 minuts, però no passa res. Esperem haver resolt alguns problemes tècnics que teníem i que puguem fer el joc de Cardedeu Confinats Edition com cada setmana, sense majors problemes. D'acord? El primer que fem és saludar els meus companys, Josep Anton Serrano i Xavi Navarro. Bona tarda a tots dos. Bona tarda. Un diumenge més que ja teniu ocupat. Efectivament. I també tenim el Josep Anton per aquí. Josep Anton. Bona tarda. I que tenim... es veu que algú diu que això que comencem una mica tard és perquè algú ens ha hackejat. Algun de gent que fa temps que no guanya. Ah, estem parlant de sabotatges? I res més de... Bé, realitat, simplement el Kahoot estava donant una sèrie de problemes, no? Que confiem que ja estiguin tots solucionats. Sí, esperem que sí. I si no, doncs farem amb el que tindrem. Aquí ara potser hauríeu d'estar sentint una música, però no se sent. Bé, potser no tindrem molt de so. Ja veurem. Ja veurem què passa. Però esperem tenir joc i tenir preguntes. Ja sabeu, joc de Cardedeu Confinats Edition. Els que us incorporeu i no heu participat mai, només heu d'entrar en aquesta web que veieu en pantalla, www.kahoot.it, i quan us demani el número, posar aquest PIN que veieu aquí, el 712-2099, i posar el vostre nom d'usuari i començar a jugar de seguida, d'acord? Ja sabeu, 25 preguntes, la majoria d'elles amb una puntuació màxima de 1.000 punts que van restant-se conforme avança el temps. Tenim algunes preguntes especials, preguntes obertes que no són de tipus test, preguntes amb puntuacions dobles, tot això ho anirem revisant. Però avui deixeu-me que us parli de les novetats. Cada setmana aportem novetats i aquesta setmana també. I és que tenim nous premis. Tenim premi avui pel que quedi tercer, pel que quedi segon i pel que quedi primer. El guanyador s'endurà, com sempre, un joc de Cardedeu, que sí, Xavier? Sí, senyor. Tenim... Ho he de dir que encara en queden uns quants. Doncs ja ho sabeu. Em refereixo que segurament queda bastant temps de confinament. Sí, encara tenim estoc, no? Molt bé. Doncs el joc de Cardedeu, aquest joc de taula amb preguntes de Cardedeu, en el qual està inspirat aquest concurs i on podeu veure alguna de les preguntes d'aquest joc de taula i algunes que hem incorporat per la versió confinada. I això és el premi que sempre donem pel primer. Però atenció, perquè tenim dos premis més. El segon premi, avui, la persona que quedi segona, s'endurà, Josep Anton Serrano, un àpat per dues persones. Un àpat per dues persones d'un dels restaurants més coneguts de Cardedeu i, com d'altres, s'estan reinventant i estan oferint els seus plats per cuinar-los allà, però portar-los a casa. I, en aquest cas, esperem comptar amb d'altres restaurants en altres dies. Avui el premi serà donat pel Tarambana. Doncs el Tarambana, que donarà aquest àpat per dues persones, aquests dos menús que està oferint per portar a domicili, doncs el qui quedi segon... La setmana que ve tindrà un menú del Tarambana. I encara tenim un tercer premi pel tercer classificat d'avui, que és el llibre de Cardedeu desaparegut. Un llibre per estar al cas de tota la història antiga amb fotografies, etc. Un llibre molt interessant i en el qual també ens inspirem a vegades per fer algunes preguntes aquí, ja ho sabeu. O sigui que llibre de Cardedeu desaparegut pel tercer classificat, gentilesa en aquest cas de l'Ajuntament de Cardedeu, que també ha volgut participar doncs, oferint algun obsequi i en aquest cas molt adient amb el joc. O sigui que ja ho sabeu, premi pel primer, pel segon i pel tercer. Estem doncs, tiramos la casa per aquest l'altre. Tercer, el llibre del Ricard Gingeuma, realment és una passada perquè jo me l'he llegit amb un matí i una tarda i allò mirant les fotografies, buscant, és molt interessant. Doncs ja ho sabeu, avui hi ha premi per a tothom qui estigui en el podi, evidentment. Així que, bé, suposo que ja està tothom a punt per començar amb aquestes 25 preguntes i algunes novetats que ja anireu veient. Avui estem pels 125 jugadors, més o menys. Recordeu que ens podeu seguir per tele Cardedeu i si no ens sintonitzeu bé per la tele, heu d'entrar a aquesta plataforma que es diu Twitch, TWITCH, twitch.tv. /RTV Cardedeu. Allà ens podreu seguir online des de qualsevol lloc del món i podreu participar també al joc de Cardedeu. Doncs vinga, crec que encara hi ha algun jugador que s'està incorporant. Si li voleu comentar algú per WhatsApp, ei, apunta't, participa, etcètera, etcètera, que estan donant tres premis avui. Ah! Doncs encara hi sou a temps i encara es pot incorporar fins i tot a mitja partida. Així que mira, anem pels 130 ja, que més o menys 130-140 són els habituals de cada setmana. Nois, comencem? Què us sembla?
Sí, jo crec que sí, que la gent té ganes. Sí, perquè ja anem... Sí, perquè veiem que s'ha estabilitzat el número de nous jugadors. Sí, encara hi ha algú que... Sí, encara hi ha algú que s'incorpora al últim moment. Però bé, passa un quart d'hora ja, així que comencem, d'acord? Doncs vinga, anem ja a començar aquesta setena edició del Joc de Cardedeu Confinats Edition. Vinga, sí, avui haurem de fer efectes de so perquè el Kahoot està una mica mut, no sé per què. Vinga, comencem. Atenció, primera pregunta. Quin és el primer espectacle anunciat al web del Teatre Auditori? A mi només escrivió Tennessee Williams, Marcel Gross, Planeta M Art, Vuiteix, Festival Dansa o Un dia qualsevol? Quin d'aquests tres, d'aquests quatre, perdó, és el primer espectacle anunciat al web del Teatre Auditori? 5 segons, 4 segons, 3 segons... Atenció, últims moments i... Va. Doncs la majoria no l'heu encertat. Es tractava del Vuiteix Festival Dansa. Aquest és el primer espectacle anunciat al web del Teatre Auditori. Sí, aquí haig de dir, Àlex, si em permets, sí, està anunciat aquest, però a l'Ajuntament, des del seu Facebook, diuen que el proper espectacle que hi haurà al Teatre Auditori és a l'octubre, que sí que seria Un dia qualsevol, però encara està vigent el 8è Eixe Festival de Dansa, que és un festival que es fa a Cardedeu des de fa 7 anys, aquest seria el 8è, que està organitzat per As d'Art, i bueno, és un festival internacional de dansa d'improvisació. Hi ha gent de tot arreu del món que es celebra entre el 31 de juliol i el 5 d'agost. No sé si finalment es celebrarà. I potser sí que es celebra el festival, però no un dels actes principals que es feia al Teatre Auditori. És una pregunta una mica trampa per començar, eh? Ja hem fet... Ja hem fet realment, ja si mireu ara el web del Teatre Auditori, surt el 8è Eix Festival de Dansa. Doncs mira, el primer líder de la tarda és el Johnny Byron, que és el nom d'un personatge que efectivament va estar en aquest escenari d'aquest Teatre Auditori. Qui el va representar, Àlex? Esclar que sí, teatre. I el personatge... doncs, vaig tenir el plaer d'interpretar-lo jo mateix. I molt bé. Fantàstica. Per cert, notícia de fa poc. L'original de Jerusalem, que és el millor Jerusalem del món mundial, els que vau veure Jerusalem a Cardedeu, doncs heu d'anar a Londres l'any vinent perquè es reposarà aquest espectacle amb el seu protagonista original, que era Mark Rylance. Superactor. Vinga, continuem. Pregunta número 2 de la tarda. Com es diu el casal de joves que celebra aquests dies les Confination Party? Com es diu aquest casal de joves? Bruixes i Bruixots? La Fusteria, la Paqui o Casal de Jove Cardedeu? Casal Jove Cardedeu, perdó. Pregunta pels joves i pels pares que tenen joves. Aquí, doncs... Això mateix. 5 segons, arriben les últimes respostes i la resposta correcta és... La Paqui, el casal de joves que organitza les Confinations Party aquests dies és La Paqui, el casal La Paqui. Per què? Digues. No, perdó, que entenem que el nom ve perquè estan ubicats bàsicament a Vila Paquita, la Sala Sarau, l'Antic Bar, etc. I Paqui, efectivament. Paquita, doncs Paqui, amb K. Molt bé, doncs vinga, anem a veure com està la classificació. Tots dos, que deuen ser dues persones, potser, els que es posen en líders. I atenció, Ratafia, que sí, és la mateixa persona, que ja va guanyar una vegada, doncs es torna a posar aquí, torna a treure la poteta, a veure com anirà això. De moment tenim bastantes novetats a les 5 primeres posicions, excepte Ratafia. O sigui que continuem amb la tercera pregunta del Joc de Cardedeu Confinats Edition. En quina temàtica es va basar el darrer festival de cinema de Cardedeu Cardoterror 2019? Es va basar en seqüeles, en rituals diabòlics, en el terror a l'espai o en criatures monstruoses? 10 segons us queden per contestar. Quina va ser la temàtica del darrer Cardoterror? Totes són temàtiques que ha fet el Cardoterror, eh? No hi ha cap engany aquí. Sí, efectivament. Sí, a més són de les darreres. Era terror a l'espai i aquí tenim... Doncs el cartell on veiem aquest astronauta una mica particular, sense cap, bàsicament. Fantàstic, doncs aviam com ha quedat la classificació després d'aquesta pregunta, que la majoria ho ha encertat. Doncs tots dos, Jeje i Ratafia, que estan ocupant les tres primeres posicions. Bé, encara queda molt de concurs per davant, així que continuem i anem a fer una mica d'història local, comarcal, amb una pregunta una mica, anem a dir, particular. Atenció, pregunta número 4.
Com es deia el grup que volia que Ronald McDonald s'enamorés de la gastronomia catalana? Ronald McDonald, la mascota del McDonald's que va ser segrestada a final dels 90. Com es deia aquest grup que el va segrestar? Comando Ballana, Escamot de la Mongeta al Ganxet, Associació a Perestroika o Peus de Ministre? Fotografia autèntica. Fotografia autèntica que va sortir a la premsa. Això és una fotografia del 9-9. Inclús es va entrevistar aquest... la Julia Otero. La Julia Otero els va entrevistar. Van ser notícia per haver segrestat Ronald McDonald, intentar que mengés gastronomia catalana i, efectivament, la majoria aplastant, ho heu encertat, era l'escamot de la mongeta del Ganxet. Canvis? Doncs mira, Ratafia. Ratafia, que ja va guanyar en una ocasió, es posa líder de la tarda. O sigui que, bé, mira, tenim algú que podria repetir com a campió si es manté, però encara queda molt de concurs. Vinga, doncs, continuem amb la pregunta número 5. Continuem amb actualitat, bé, actualitat no, amb història local i en aquest cas d'entitats. A quin any es va crear l'esplai Bruixes i Bruixots dels Escorrelots? 1984, 1987, 1990 o 1992? Deixeu-me dir que se m'ha oblidat. Això és pregunta del públic, ara ho tornarem a recordar. La primera pregunta del públic del joc de Cardedeu Confinats Edition. A quin any es va crear l'esplai Bruixes i Bruixots dels Escorrelots? Aquí veiem aquesta fotografia dels 30 anys, justament. Una fotografia que es va fer el 2017, per tant, van néixer l'any 1987, efectivament. Doncs això que us deia, aquesta ha sigut la primera pregunta del públic. Ja sabeu que la setmana passada us vam demanar que si teníeu preguntes que volíeu fer, doncs les enviéssiu a concurs@rtbc.cat. Així que si se us acudeixen preguntes per fer en aquest concurs, doncs ens les envieu per mail i seleccionarem una cada setmana per incloure-la en el joc. I en aquest cas ha sigut aquesta de l'esplai Bruixes i Bruixots dels Escorrelots, que deixa'm dir també que també està en el joc de taula, Xavier. Sí, jo pensava que aquesta també és una que estarà allà. Doncs mira, hi ha hagut aquí la casualitat, algú... Home, és que és una d'aquelles que hi ha tanta gent ficada amb aquesta entitat, o que hi ha passat. Doncs aquesta ha estat la pregunta del públic d'aquesta setmana i... Àlex. Sí, digue'm. Res, anotar és com... res, és una tonteria. A l'any 87 van néixer Gerard Piqué, Cesc Fàbregas, Kilian Jornet i Lionel Messi. Ostres, quin anyet, no? Déu-n'hi-do, quin anyet. Doncs mira, tenim nou líder, és l'Emma, amb 4.800 punts, molt poquets per sobre de Amy Mine i Rich en tercera posició. Ratafia ha caigut a la quarta i Anna Torrojo, que també és un altre clàssic, està en cinquena posició. Vinga, pregunta, atenció, número 6 ja. Always Drinking Marching Band ha vingut moltes vegades a la festa major. A quin acte, concretament? A les matinades, a les nones, a les vesprades o als entremesos del 15? En quin acte han vingut totes aquestes vegades Always Drinking Marching Band? No sabem si podem venir aquest any. Festa major, veurem què passarà amb la festa major. Doncs sí, la majoria es nota que aneu de festa major i que aneu molt a les vesprades. Aquesta era facileta i l'heu encertat pràcticament tothom. Però Amy Mine ha estat una mica més ràpid o ràpida i s'ha posat en primera posició amb 6.100 punts. Amb 1.000 punts de diferència per damunt del Rich. I fixeu-vos aquí baix que diu que 18 jugadors han contestat correctament 3 respostes consecutives. Això vol dir que sumen 100 punts extra per cada resposta consecutiva i com que en porten 3, acaben de sumar 300 punts extra i així fins a 500. Per tant, fixeu-vos-hi molt bé perquè si encerteu de manera consecutiva sumeu punts extra que us aniran molt bé. Doncs vinga, Anna Torroja en tercera posició i Viladesau Team, que sospito que sé qui són, enhorabona per ocupar la quarta plaça, i Elvis Tech, nick així molt interessant, tots amb 5.000 i escaig punts. Molt bé, atenció, anem ja a una pregunta d'aquestes que feia estona que no sortia cap, de carrers, places, coneixement de l'urbanisme cardedeuenc. Vinga, pregunta número 7. Atenció, quina plaça creua el carrer Bellsolà? Quina plaça creua el carrer Bellsolà? La plaça de la Pubilla, la plaça de la Font Trobada, la plaça Margarida Xirgo o la plaça Joan Alzina? Quina d'aquestes places travessa el carrer Bellsolà?
Esteu aquí pensant, pensant. 5 segons. I la resposta correcta era la plaça de la Font Trobada, que veiem aquí en imatges. I aquest és el carrer Bellsolà, un carrer que passa per l'Estalvi, el carrer que baixa fins a Camp Major, fins al pavelló. Però si tireu cap amunt, atrevessareu, efectivament, la plaça de la Font Trobada. Com heu encertat, doncs, 74 de vosaltres. Així que a la classificació, doncs mira, tenim nou líder. El líder avui va canviant pràcticament a cada pregunta. Viladasau Team en primera posició amb 5.400 punts. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt interessant aquests canvis de lideratge. Vinga, continuem. Doncs va, vuitena pregunta. Quins d'aquests joves influencers tenen o han tingut relació amb Cardedeu? Quins d'aquests influencers? Pol Gisé, Juliana Canet, Auron Play o Joan Griver? Pol Gisé. Ah, no sé com es diu. Pol Gisé? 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 Juliana Canet, Auron Play o Joan Griver? Atenció, perquè poden ser més d'un, eh? Ja ho heu vist, m'he oblidat de dir-ho al principi, ja sabeu que sempre us faig alguna trampa. Era resposta múltiple. Per tant, els que heu posat Juliana Canet heu sumat punts i els que heu posat Juliana Canet i Joan Griver n'heu sumat una mica més. Aquesta resposta múltiple que teníem avui. I, doncs, no hi ha canvis ara en el liderat. Viladasau, Elvis Tech i Rich. Molt bé, molt bé. Doncs Juliana Canet i Joan Griver, que Joan Griver, Juliana Canet, diguem-ne que és cardedeuenca, no, Josep Anton? Sí. I que, a part de que ja ha triomfat en el món de les xarxes socials, també va començar a ICAT FM, també al Canal 33, em sembla que han passat el programa de l'ICAT FM al Canal 33, i vaig veure l'altre dia una promo a TV3 de que co-presentarà un programa amb aquell personatge que feia bricolatge, no sé si en recordeu. El Rafael, sí. I tal, i vaig veure una promoció. No sé, la veritat, no sé de què anirà el programa, però Juliana Canet està on fire si parlem de televisió. I parlant de televisió, doncs Joan Griver, que era un dels presentadors del Roba Estesa de Televisió Cardedeu, ara fa unes quantes temporades, i aquesta, doncs, així es va vincular una mica amb el nostre poble. Molt bé, doncs continuem amb la novena pregunta, una pregunta d'història una mica més antiga. A la Guerra de Successió, al segle XVII, amb quin bàndol està Cardedeu? Amb el bàndol de Felip de Borbó, amb el de Maximilià d'Àustria, amb l'arxiduc Carles d'Àustria o amb Lluís XV? Ah, complicada aquesta, eh? Segur que uns quants fareu així. Color tal. 3 segons, 2 segons. I la resposta correcta era arxiduc Carles d'Àustria. Bé, la majoria l'heu encertat. Esteu ben entrenats amb la història, eh? Sí, va perdre la Guerra de Successió i Catalunya va patir les conseqüències. Probablement encara les pateix. Però ell, així, ell va, bueno, no va tenir equip, no va tenir aquesta corona, però sí que es va quedar amb la del Sacre Imperi Romano-Germànic. Sí, sí, va sortir guanyant, veia. Sí, bueno, es va quedar aquella part de tota Europa, per entendre'n. Sí, França i tal, i Anglaterra, doncs la resta s'ho va quedar ell. Qüestions de dinasties, la dels Àustries, i ells, els Àustries es van repartir aquella part d'Europa i els Borbons i tal es van quedar aquesta d'aquí. Doncs seguim amb la història. Abans, però, anem a veure com està la classificació. Els Viladasau, que continuen liderant la taula avui a 500 punts de distància de Marga Jules, i tenim Macala, l'Olavant, Aimi Mine i Males Herbes. Bé, avui tenim molta gent nova aquí dalt, eh? Interessant, interessant. Bé, suposo que en algun moment algú em dirà, sí, pots dir que som aquests nosaltres? Bé, algú està tenint problemes amb el Cojut, diu, vaja, no passa res. Vinga, continuem. I ara ja seguim amb història i us pregunto a la pregunta número 10. Atenció, en quin moment ha imprès Cardedeu els seus propis bitllets? Durant la Guerra Civil, durant la Guerra del Francès, durant la Primera República o mai? Era conya. Quina d'aquestes és la correcta? 8 segons, 7 segons. I atenció, perquè la resposta correcta era durant la Guerra Civil. I pràcticament la majoria ho ha encertat, eh? I aquí tenim, per cert, una imatge que us volíem ensenyar d'alguns d'aquests bitllets que es van imprimir. Abans vèiem aquest
tampor, diguem. I aquí, doncs, alguns exemplars d'aquests bitllets que es van imprimir durant la Guerra Civil. L'opció de Mayer a conya, que és, crec que ha sigut la que ha guanyat, eh? Sí, és veritat. És veritat, és veritat. Sí, m'ha sorprès perquè no fa gaire que la capella de Sant Corneli es va fer una exposició sobre tots aquests bitllets. Doncs que va ser una cosa molt habitual a la guerra, durant la Guerra Civil, que cada població emetia els seus bitllets i tal. I ha sigut curiós perquè hi havia el tampó posat, però veiem aquí... Sí, no? Sí, sí, hi havia el tampó, però clar, el tampó tampoc s'identificava i algú s'ha pensat, bitllets, vinga, va, és conya. Sí. Doncs no, no era conya. Durant la Guerra Civil, Cardedeu va tenir aquests bitllets que veiem aquí, de 50 cèntims, de 25 cèntims, una mica, hi havia varietat fins i tot, eh? Molt bé, a veure què ha passat doncs, amb la classificació, després que, doncs mira, canvi de líder una altra vegada, I'm in mind, que es posa en primera posició, i Ratafia tercer, torna Ratafia al podi. Molt bé, molt bé. Doncs vinga, anem per la pregunta número 11. Atenció, amb quin nom es va inaugurar la fàbrica que després es diria Tèxtil Rase? Quin va ser el nom, el primer nom? Teixits Rase, Tèxtil Sant Esteve, la fàbrica Rase o la Hilandera? Quin va ser el primer nom de la Tèxtil Rase? Ara doncs, es convertirà en aquest centre cultural polivalent. En els pròxims anys, esperem. Mesos, no sé. Sí, no sé com estan les obres, si estan aturades. Doncs mira, la majoria sí que coneixíeu doncs, que inicialment s'havia dit Tèxtil Sant Esteve. I d'aquí sabem que uns germans que van venir de Vic, que es deien Ramon i Josep Sant Esteve, la van obrir a l'any 1914 a Cardedeu, que casualment, o probablement per això la van obrir, va arribar l'electricitat al nostre poble. I quan es va acabar la Guerra Civil van canviar el nom i es va dir Tèxtil Rase, que probablement sigui doncs, la Ra de Ramon i el Se de Sant Esteve. Efectivament, Ra, Se. Ramon Sant Esteve, aquí veiem aquest primer, diguem-ne, logotip o aquest membret d'alguna carta on es veia aquesta fàbrica de tejidos en Cardedeu i Manlleu. I aquesta placa de la plaça de les dones treballadores, que és justament aquesta plaça que ha quedat ara entre el carrer Jaume Campmajor i la paret, diguem-ne, d'aquesta Tèxtil Rase. Àlex, si em permets, volia dir que aquesta pregunta està feta, em sembla que no és del joc, tampoc l'has fet tu, tampoc l'he fet jo, sinó d'un guanyador del concurs que ja s'ha passat a l'altre bàndol, està amb nosaltres. El que passa que és vergonyós i avui ha volgut sortir per pantalla, però ens ha promès que el proper diumenge sí que ho farà. I podem dir el seu nom o no, ens esperem el diumenge vinent a dir-ho, no? Qui és? Exacte. Sí, algú que ja ha guanyat aquest concurs i que va dir, va, ara no participo, sinó que us ajudo a fer alguna pregunta i una d'elles va ser aquesta. I estem molt contents perquè són preguntes bastant interessants. Ah, efectivament. Molt bé, doncs continuem ara amb la pregunta 12 i per la pregunta 12 us passarem... de contes, de Pep Bou fent bombolles, de concerts en directe i us passarem un vídeo d'uns dels col·laboradors, que ja són col·laboradors perquè ens estan enviant tots aquests vídeos, que són les Naki en Xal. Són dos personatges que cada dia, o pràcticament cada dia, ens ofereixen una petita historieta. I ara us ensenyarem una d'aquestes historietes, d'acord? Ara us la poso. Aquí veiem el senyor Sant Esteve. No, atenció. En aquesta historieta de Snack and Chal. Un minutet. Cervezai, que ven tus ojos de elfo. Nada más que calles y plazas desiertas, Mithrandir. Sin embargo, noto una presencia. ¿Qué pasa, peña? ¿Qué dices, loco, loco, loco? ¡Malditos sean mis ojos, mediano! ¿Quién eres? ¿Qué haces aquí? Pues soy el bimbo de los Starby y me voy pa' Mordor con los colegas que están ahí de la fiesta montada, loco, loco. ¿Mordor? ¿Esa tierra desolada donde reinan las sombras? El sol y sombra al que me he tomado esta mañana. ¿Pero qué oigo? ¿Tambores en la oscuridad? ¡Pues claro, Tete! ¡Te lo estoy diciendo! ¡Pues claro, Tete!
Molt bé, doncs fins aquí aquest vídeo en el qual us farem ara la pregunta. Per cert, no havíem actualitzat la classificació, disculpeu-me. Nou líder Ratafia, torna Ratafia i Ratafia Mini. No sé si és el fill de Ratafia o què, però déu-n'hi-do. La pregunta que us fem... El tercer fill de Ratafia. Ah, potser sí. Déu-n'hi-do, tota la família aquí, escolta. Bé, doncs la pregunta que us fem sobre aquest vídeo que acabem de veure, sobre aquest Mordor Fest. Atenció, pregunta, on es fa el Mordor Fest que hem vist al vídeo? On es fa aquest Mordor Fest, segons el vídeo? A l'Estalvi, a la meseta de Gondor, a Cervezain o a la meseta del Gorgoroth? Atenció, pregunta d'agudesa visual i retentiva. Ja sé que el vídeo es veia així una mica entrebancat, però s'ha vist perfectament. 4 segons, 3 segons. Doncs no era l'Estalvi. L'Estalvi era d'on venia aquest personatge que, en lloc de dir-se Bilbo, es deia Bimbo. I que se n'anava al Mordor Fest 2020, que era, es celebrava a la meseta del Gorgoroth, que pels fans del Senyor dels Anells doncs és un altiplà a la zona de, Mordor, a la meseta de Gorgoroth. Ja veieu doncs, que fan coses molt particulars i en fan de molt diverses. Molt recomanable, cada dia Telecardeu a partir de les 6 i molts dies doncs, aquesta petita càpsula de Snacky and Chal. Que són... jo vull felicitar-los perquè realment sí. La seva creativitat és excel·lent. Les temàtiques dels vídeos, pels que no els heu vist, no tenen res a veure una amb l'altra. El que sí que és un croma, o sigui, es posen a qualsevol lloc del món i reprodueixen qualsevol situació, sempre amb un bon sentit de l'humor. I res, felicitar al Marçal i a l'Iñaki, que confinats des d'un pis de l'Estalvi tenen aquesta creativitat i que podem gaudir els cardedeuens, tant per Telecardedeu com al seu canal de YouTube. Doncs moltes gràcies a ells i a tots els que ens van enviant cada dia continguts audiovisuals per farcir aquesta programació que fem entre tots els cardedeuencs i cardedeuenques. Ratafia continua el líder, Xafacarros en segona posició i Urgell, home, l'Urgell! Ja els Urgell, els Urgell tornen. I que hi ha un altre Urgell, també. I Urgell 2, no sabem si van per separat o què està passant, però recordem que els Urgell van guanyar les dues primeres edicions, després no han tornat a guanyar i crec que no han tornat al podi, però de moment aquí tornen a aparèixer. Molt bé, anem ara a preguntar aquests dies de confinament. Molts heu aprofitat per passejar els vostres gossos cada dia, que era una de les poquetes coses que es podien fer per sortir al carrer. I la pregunta, doncs, justament va d'això. A quina d'aquestes zones poden anar els gossos deslligats? A quina zona poden anar deslligats els gossos a Cardedeu? A la Font dels Oms, a la Serreta, a la plaça Alzina o al Parc Pompeu Fabra? Quina d'aquestes zones poden anar deslligats? Atenció. Sembla que hi ha per sobre els arcs, però aquesta és una foto sí. Que no veu, És per sobre els arcs. I la resposta correcta era la Serreta, concretament a la zona est de la Serreta. Allà poden anar els gossos deslligats en cap dels altres espais, ni a la Font dels Oms, ni a la plaça Alzina, ni al Parc Pompeu Fabra, poden anar deslligats. De fet, doncs aquí teniu un mapa que podeu trobar també a la pàgina de l'Ajuntament amb les diverses zones d'esbarjo per gossos a Cardedeu, per tant, on poden anar deslligats, que és el Parc de la Serreta, a la Granada Sud, a la plaça de la Pubilla, als Dominics, a l'Avinguda Diumé, al Passeig Mestre Alexandri i a Can Montells. Per tant, doncs, aquestes són les zones habilitades perquè els gossos puguin anar deslligats. Molt bé, doncs anem a veure què ha passat amb la classificació després d'aquesta pregunta. Si torna a haver-hi canvi de líder o no, doncs no. Mira, Ratafia i Urgell i Urgell 2. Déu-n'hi-do com està el tema, eh? I Xafacarros, recordem que la setmana passada va quedar en segon lloc. Vull dir que apunta tornen que els serà clàssics. Una lluita fins al final del concurs d'avui. Tornen els clàssics. Bé, doncs continuem i ara anem a la pregunta friki de la tarda. Atenció. Ja sé que això us sonarà molt estrany, eh? Alguns potser no, però la pregunta és... A quina illa es troba Cardedeu? A quina illa es troba Cardedeu? A Còrsega, a Sardenya, a Sicília o a Mallorca? Existeix, eh? I és aquest Existeix. Poble. És aquest que veiem a la foto, que està en una illa. Quina illa és aquesta? Còrsega, Sardenya, Sicília o Mallorca? Per una lletra, eh? Per una lletra...
No estem agermanats amb cap poble, que jo sàpiga, però aquest seria, estaria bé, no? Aquest estaria bé. Estaria bastant bé, mira. 67 persones, efectivament, heu encertat que era a Sardenya i la veritat és que estaria bastant bé agermanar-s'hi perquè, home, tenen unes platges que no estan malament. No, gens malament. Oi? Però gens malament, eh? Sí, ara teniu curiositat quan s'acabi el concurs i fiqueu Cardedu a Google, a qualsevol servidor, veureu el que ens perdem. Eh? Sí. Hi ha una curiositat. Jo vaig estar aquí a Cardedu i el cartell que hi ha d'entrada, algú havia escrit una E en el lloc adequat. Ostres! Com no? Per dades com sí, aquesta... Tinc una atenció veure que algú havia corregit. Algú havia afegit una, eh? És que, sí, és que som molt... som sí, molt sí, doncs aquí poble. Ha passat una altra de Cardedeu abans. Doncs sí, resulta que sí que havia passat algú. Doncs a Cardedeu tenim només el passeig marítim, però no tenim platges. Haurem d'anar a la nostra platja, podria ser la de Cardedeu. Molt bé, doncs anem a veure què ha passat amb la classificació. Vinga, aviam. Si hi ha algun canvi, doncs mira, Xafacarros que es posa tercer, Urgell en segona posició i Ratafia primer. No hi ha canvis, doncs, en el liderat. Ratafia, que ja ha guanyat en una ocasió, com dèiem, doncs torna a posar-se líder. Molt bé, encara queden... Sí. Clar, els Urgell... Perdó, eh? És que els Urgell ja han guanyat. O sigui, ja tenen el joc de Cardedeu. Igual estan jugant a cada segon. I dues vegades. Exacte, és veritat. El joc ja el tenen. Potser estan jugant a cada segon per tenir un altre premi. Bé, esperem. Bueno, a veure què passa. Vinga, pregunta número 15. I atenció, perquè ja comencem amb les preguntes especials que les hem anat enviant cap al final del joc perquè hi hagi una mica més d'emoció. Aquesta és de puntuació simple. Tindreu, això sí, 60 segons per contestar-la i és de resposta oberta. Ja sabeu, heu d'escriure amb el vostre teclat la resposta que creieu correcta. I en aquest cas serà la d'una foto i la d'un personatge que ens heu de dir el seu nom. Per tant, pregunta 15. Quin és el nom de pila, recordeu, Àlex, Josep Anton, el que sigui, d'aquest personatge, 6 lletres. Nom de pila d'aquest personatge, 6 lletres. 53 segons us queden. No correu. Aquí es va ja conformant una cara. Ah, jo personatge cardedeuenc. Jo la sé. Ja es va reconeixent bastant. 10 persones fins ara només han contestat, però ara ja se'l comença a reconèixer més... Ara ja, potser sí, alguns dieu, ai, em sona, però no acabo de... No, sí, ai... Qui deu ser? Qui és? Costa una mica de reconèixer, però ja esteu, aquests ulls, aquest mig somriure, les orelles, personatge, diguem-ne, il·lustre de Cardedeu. Clar, podríem donar moltes pistes, però... Però més val donar-les. Que sigui l'agudesa visual... Vostra, la que... no, no. Doncs vinga, atenció a la resposta correcta. Anem a veure les respostes que heu dit, que deuen ser unes quantes, imagino, perquè no era del tot fàcil. Anem a veure doncs, tot aquest reguitzell de respostes i ens quedarem només amb la resposta correcta. A veure què passa. Cucurutxo, Elton John, Viader, Miquel, Jaume, Escruells, Esteve, era el nom de pila, 6 lletres, recordeu? Quan diem nom de pila ens referim només al nom, no al cognom, per això diem 6 lletres. Era Esteve Peric, no Esteve Cruells, sinó Esteve Peric, la resposta correcta. Un personatge il·lustre de Cardedeu. Doncs mira, l'Usman ha estat bastant ràpid i s'ha col·locat en segona posició i Viladesau Team, que els havien perdut de vista, tornen a la tercera plaça. Els Urgells s'han quedat cinquens i Ratafia que manté el liderat. L'Esteve Peric, per dir que era molt conegut a Cardedeu, és conegut, tot i que està jubilat fa temps, perquè tenia taxista, però sobretot per la seva faceta de poeta. És una persona que li agrada molt escriure poesia i era molt present fa uns anys, encara ho és. L'Esteve, doncs, records a l'Esteve i crec que el seu fill, l'Esteve Peric, també, Jordi Peric, perdó, també deu estar veient-nos perquè crec que algun dia estava jugant per aquí. Ah, doncs mira, segur que ell l'ha encertat, la resposta aquesta, eh? Sí. Molt bé, per cert, em confirmen que Urgell 2 és la germana de l'Arnau Urgell, per tant, tot queda una mica en família, però bueno. Molt bé, continuem.
Em comuniquen que hem tingut alguns petits problemes de connexió en algun moment, però no passa res. Aquí estem a tope tota l'estona. Vinga, següent pregunta. Anem a parlar una mica de l'entorn natural de Cardedeu, que ens agrada també sempre posar alguna pregunta sobre això per conèixer doncs, el nostre espai a nivell doncs, natural. I ara parlarem d'ocells, perquè fa poques setmanes ha tornat un ocell que passa els mesos de calor a la nostra vila. Com es diu aquest ocell? I que veureu en la foto, això us ajudarà bastant. És un estornell, un puput, un gaig o un albaroll? Quin és aquest ocell que passa els mesos de calor a la nostra vila? Vinga, aquest no us hauria de resultar molt difícil, si més no, amb la foto. Jo crec que la majoria ho encertareu, oi que sí? Sí. Efectivament, la gran majoria heu encertat que era la puput. Per tant, no crec que hi hagi hagut grans canvis a la classificació. Mira, Urgell escala una posició més i cap canvi al podi. Vinga, 1.000 puntets més en joc que la... Anaves a dir alguna cosa, Josep Anton? Sí, ah, no, perdó. Sí, Cartafia, que és un sòlid líder, eh? Ja fa moltes preguntes que hi és per aquí. Sabem qui és l'Usman, però estic preguntant si podem dir el nom. I l'Urgell no sabem si està lluitant pel tercer o segon lloc, o el primer. Bé, doncs a veure. Continuem i ara fem el nostre petit homenatge al sector sanitari que està treballant de valent durant tota aquesta pandèmia. I la següent pregunta doncs, és el nostre petit homenatge des d'aquí Tele Cardedeu a tots aquests sanitaris. Fàcil, també. Per quin carrer s'entra el CAP Cardedeu, a l'ambulatori? Per quin carrer s'entra? És el carrer Balmes, el carrer Dolors Granés, el carrer Doctor Reig o el carrer Doctor Klein? Per quin carrer s'entra el CAP? Aquí veiem aquesta entrada. Fàcil, no? Tots són carrers que estan per allà, Àlex? Sí. No has posat carrer del Pi, no? Que sabem tots que està molt lluny. No. Fàcil, carrer Balmes, molt bé. Teniu el carrer Dolors Granés, és el de dalt, el carrer Doctor Reig és un que està proper, però no és aquest, i el carrer Doctor Klein, ja sabem tots la majoria quin és, menys dues persones que s'han tingut aquí una confusió. No és el carrer Doctor Klein, era el carrer Balmes, per tant, doncs, imaginem que tampoc hi ha hagut molts canvis. Mira, Urgell, doncs, que es posa ja en tercera posició i, doncs, bé, no hi ha grans canvis a dalt de tot. Però atenció, perquè encara queden, si no m'equivoco, 8 preguntes i moltes coses encara poden passar, perquè, a més, tenim encara pendents algunes preguntes de doble puntuació i alguna pregunta amb múltiple resposta. O sigui que encara pot passar de tot. Vinga, continuem. I ara una pregunta que els que aneu a treballar, sobretot els que aneu ben d'hora, sabreu contestar. A quina hora, en dies laborables, surt el primer tren cap a Barcelona, des de Cardedeu? El primer tren. A quina hora surt? A les 4:50? A les 5:20? Ah, perdó. No es pot fer pausa. Amb què et pots fer mal si no deixes de mirar amunt veient això? Perdoneu. M'he saltat una pregunta. Aquí estem veient una foto i ens heu de dir què hi ha a sota. Si mirem cap avall, què hi haurà? Un banc? Una font? Un bar? Gent mirant quin és l'horari de tren. Ah, aquí us he fet una finta, eh? Disculpeu. Heu estat ràpids per això, uns quants? Un rellotge. Sí. Era la resposta correcta en aquesta pregunta. Era doncs, aquest espai amb aquest rellotge dedicat a Joan Amades. Disculpeu que he corregut massa amb la xuleta i encara ara doncs, no he pogut tenir tant de temps, però era efectivament un rellotge. Sí, ja sabeu que ens agrada mirar cap amunt, però si mires massa cap amunt i no vigiles, pot ser mal. Aquí t'estamparies contra un rellotge de sol, bàsicament. Molt bé, doncs anem a veure què ha passat aquí amb la classificació. Ara, després d'aquesta finta que us he fet, doncs pràcticament res, tot continua igual. I ara sí, heu tingut temps fins i tot de buscar-ho a internet. A quina hora surt el primer tren cap a Barcelona? A les 4:50, a les 5:20, a les 5:50 o a les 6:20? 20 segons per contestar. Preguntem cap a Barcelona, tot i que aquest tren ve de Barcelona, eh? Que veieu a la foto. No, aquest va cap a Barcelona. Aquest marxa. Aquest va cap al sud. Està a la via 2. Sí, marxa, que això és un culete. Sí que va cap a Barcelona. Disculpeu. 5:50, no matiners. Molt bé. 5:50 era la resposta correcta. Esteu doncs, tots molt matiners.
I, doncs mira, Viladesau es posa en segona posició i Usman tercer, tots dos, que havia aparegut al principi, torna a aparèixer i Urgell en cinquena posició i Ratafia es manté com a líder sòlid, efectivament. Vinga, queden ja doncs poquetes preguntes, eh? 6 preguntes. Queda encara una mica facileta. Després la cosa ja es comença a complicar una mica. Vinga, pregunta número 20. Quin dia es fa el mercat de pagès on podem comprar els productors locals? A la pagesia local, dilluns, dimecres, dissabte o diumenge? Quin és el dia del mercat de pagès? 10 segons. Mira, aquí veiem en Quim Puigdegut venent de l'Hort de Cal Cerdà. Sembla que estan venent tomàquets, no? Fa l'efecte, sí. Doncs aquest mercat de pagès a la plaça Sant Joan es fa efectivament el dissabte i pràcticament tothom, això és que heu anat a comprar, o esteu molt al cas, eh? I que durant el confinament s'han continuat fent. Sí, important. Sí, però no és ben bé la plaça Sant Joan, eh? Bueno, no, ara és veritat, s'ha traslladat a... Sí, sí, a la primera part de la carretera de Cànoves. Exacte, per la part de damunt de la plaça de l'Església, efectivament. Doncs no hi ha canvis i bé, ens queden només 4 preguntetes. La cosa s'ha quedat bastant estancada a la classificació, però fixeu-vos que només hi ha 700 punts de diferència entre el primer i el tercer, o entre el primer i el quart. Per tant, encara poden passar moltes coses. I ara us començarem a complicar una miqueta més la vida. Una miqueta. Tampoc no massa. Avui sembla que al final la cosa us està sortint bastant bé. Anem per la següent pregunta. I atenció, perquè ahir va ser el primer dia que vam poder sortir a passejar i a fer esport. Per cert, una petita nota, us vull comunicar que ahir va haver-hi aplec de Sant Hilari. No va ser el de gener, va ser... Hi havia una mica menys de gent i anava tothom més o menys disfressat o de runner o de ciclista. Era com un aplec de Sant Hilari temàtic. Jo era dels que anava de ciclista, però amb casc i bicicleta i tot, o sigui, no, poca broma. I avui dedueixo que també, avui no ho he comprovat, però dedueixo que també hi ha hagut aplec de Sant Hilari. Els que feu esport ja sabeu que podeu circular per tot el terme municipal, però els que aneu a passejar només podeu anar a 1 quilòmetre a la rodona de casa vostra. I la següent pregunta va una mica sobre això. Imagineu-vos que vivim, doncs just on es feia aquest mercat que comentàvem ara, a la plaça de l'Església. Imagineu que viviu a la plaça de l'Església. Esteu situats, que sí? Doncs atenció. Fins on, dels llocs que us diré, fins on no puc anar i hi ha... No. Resposta múltiple no deveria. Fins on no puc anar des de la plaça de l'Església? Hi ha un problema aquí amb el Cajut, però això us afavorirà. Atenció, fins on no puc anar des de la plaça de l'Església, per ser més d'un quilòmetre de distància. La Font dels Oms, la plaça de la Pubilla, a la Granada, el cementiri, el Marital o el parc de la Serreta al Poble Sec. I aquí el Cajut ens ha fet una mala passada perquè no hi ha 2 respostes correctes. En realitat n'hi ha una, però mira, algú tindrà premi de consolació gratis, encara que falli. Però bueno, fallarà de poc, ja us ho dic ara. S'acaba el temps i la resposta correcta, o la resposta més correcta, era la plaça de la Pubilla. Fixeu-vos, aquí veiem aquest esquema, diguem, i veiem la plaça del Font dels Oms, el cementiri sí que entra en el Marital dins aquest quilòmetre, la Serreta també, i la plaça de la Pubilla queda just una mica per fora. Però sembla que el Cajut us ha donat alguna resposta més correcta. No sé per què ha sortit. Efectivament, només hi havia una resposta correcta. Perdoneu, problemes tècnics del Cajut que no podem controlar, que ha dit que hi havia múltiples respostes, per això m'ha estranyat, però no, només era una, que era la plaça de la Pubilla, ho heu encertat la majoria, per tant, heu tingut bon ull. A veure si hi ha hagut algun canvi a la classificació, doncs mira, sí, Ana Torroja es posa en segona posició, a 700 punts de Ratafia, que es manté allà imbatible de moment, i Usman en tercera posició. I Àlex, això sí, molt pocs punts de diferència. Digue'm. Àlex. Ja sabem qui és Usman. Usman és el Teo González Junyent, que és famós per ser cosí de l'Òscar Collet. O sigui, molt bé, perquè havia baixat i ha tornat a pujar i està aquí en el podi. Salutació, doncs aquí està, i només queden, atenció, 4 preguntes. I us aviso, queda una pregunta simple, una pregunta oberta, la de la fletxa, ja ho sabeu, l'esteu esperant. La pregunta de Tele Cardedeu, que és de resposta múltiple, per tant, una o més respostes possibles, i la d'endreçar cosetes, que també val doble. Així que
Encara poden passar moltes coses. Vinga, anem per la següent pregunta, número 22. I la cosa va de Masies. Algú ens va dir, podríem fer preguntes de Masies. Doncs vinga, anem a fer preguntes de Masies. Atenció, quina Masia és aquesta que veurem a la foto? 20 segons per contestar. És Can Suari, Can Montells, Can Roger o Can Volart? Quina és aquesta Masia? Ho veiem a la foto. Hi ha dubtes, hi ha dubtes. Ostres, això... És que no és fàcil, eh? És fàcil aquesta, home. Ara ja estem al final del joc i hem de començar a posar una mica d'emoció aquí. Recordeu que avui 3 premis pels 3 primers. Sí, efectivament, 3 premis. Can Volart té la resposta correcta, efectivament. Molt bé, ho heu encertat la majoria, doncs. I a veure si hi ha hagut algun canvi en aquestes 3 primeres places. Atenció, Urgell es posa en segona posició, només 300 punts de ratafia. Tenim duel de campions, un bicampió i un monocampió. Tenim duel aquí entre la família Nonay i la família Urgell. Per tant, a veure què passarà. A veure què passarà. Vinga, ara sí. Arriba la pregunta de mirar cap avall. Abans hem fet la de mirar cap amunt, ara toca la de mirar cap avall, que és una pregunta oberta, ja ho sabeu. Per tant, haureu d'escriure la resposta amb el vostre teclat. I us demanarem una paraula, una sola paraula de 9 lletres. Què assenyala la fletxa? Doble puntuació. Atenció, tindreu 60 segons, no correu. Doble puntuació. Què assenyala la fletxa? 9 lletres. 55 segons. Assegureu-vos, perquè la doble puntuació és interessant, sobretot si veniu encertant les darreres preguntes i voleu sumar punts extra. Algú ja comença a esbrinar de què es tracta. Àlex, què faria sense el Google Earth, el Google Maps? Unes altres preguntes, efectivament. No, us he de dir, així com a títol anecdòtic tècnic, que això està fet amb Google Earth i no amb Google Maps, perquè Google Maps sempre posa els noms dels carrers. I clar, quan us preguntava els noms dels carrers, si sortissin aquí, esborrar-los amb el Photoshop era una mica de feina. En canvi, amb el Google Earth pots triar i surt el mapa més net, diguem. I com t'agrada, amb 3D o pla? 3D, ja veieu aquí 3D, aquest 3D que faig normalment, que dona una certa perspectiva. No ensenya del tot els carrers, però ensenya bastantes coses. Vinga, 3 segons, 2 segons, 1 segon. Només la meitat heu sabut localitzar aquest espai. Anem a veure quines han estat les respostes de 9 lletres que ens heu donat. I, atenció, fusteria, cancerra, gronxador... Tarambana era la resposta correcta. Només 21 persones heu encertat. Tarambana, 9 lletres, el nostre nou patrocinador, que ens donarà el premi pel segon classificat d'avui, aquest àpat per dues persones. Qui serà aquest segon o segona classificada? Doncs de moment és l'Urgell, que ha sumat, no ha sumat punts, però en canvi Ratafia sí. Per tant, s'allunya Ratafia i consolida el seu liderat. Podria convertir-se en el segon bicampió d'aquest joc de Cardedeu, Confinats Edition, i està ara mateix amb 3.000 punts de diferència. Per tant, una renda certament ampla, però encara poden passar coses, perquè ens queden dues preguntes i totes dues tenen puntuació especial. Dic especial perquè la següent és de respostes múltiples i podria ser que fos una sola resposta correcta, dues, tres o quatre. Així que, en funció de les respostes, ja ho sabeu, si n'encerteu dues de tres, puntuareu per les dues que heu encertat. Si n'hi ha tres correctes i en poseu quatre, no puntuareu res. Per tant, val més a vegades ser prudent si no n'esteu segurs i sumar alguns punts que no pas equivocar-vos. Per tant, calma. I la pregunta, ja sabeu, la penúltima pregunta en aquest cas és sobre Tele Cardedeu. La setmana passada us vam ensenyar un fragment del programa 0 de Tele Cardedeu que va encetar, diguem, les emissions regulars el 7 de juny de 1981. Ja sabeu, la primera emissió de televisió local va ser el 80 i al cap d'un any es van començar les emissions regulars. I us vam ensenyar un fragment del programa 0 i una presentadora. Però ja us avanço que no estava sola. Els que veu estar al cas la setmana passada, segurament ja tindreu una resposta correcta, perquè la pregunta és precisament qui va presentar el programa 0 de Ràdio i Televisió Cardedeu. Una o més persones? D'aquestes quatre que veurem aquí, Rosa Vila, Pep Duran, Pep Vilà i Esther Borràs. Quina persona o persones
va presentar el programa 0 de Tele Cardedeu. 8 segons, 7 segons... Recordareu, puntuareu per tantes respostes com encerteu. I hi havia, en aquest cas, 3 respostes correctes, que eren Rosa Vila, que va ser la primera, Pep Durant, que va ser el segon, i Esther Borràs. Va ser un programa presentat per 3 presentadors, que eren aquests 3, Pep Vilà, no? Tot i que posteriorment doncs, va ser una persona que va presentar moltes vegades a Televisió Cardedeu, però no en aquest programa 0. Per tant, els que heu marcat Pep Vilà, no heu sumat cap punt. En canvi, els que heu posat tots 3, doncs haureu sumat molts punts, però molt poca gent ha posat els 3, pel que veig. Només 9 persones han posat Pep Durant i Esther Borràs. Això vol dir que poden haver passat coses? Aviam. A veure. Doncs atenció, doncs no hi ha canvis. Es mantenen les mateixes posicions i sembla que Ratafia es pot proclamar campió perquè té una renda bastant àmplia sobre l'Urgell i Anna Torroja en tercera posició. Hi ha aquí una mica més de disputa entre la segona, tercera i quarta, fins i tot cinquena, perquè l'última pregunta és doble. Així que encara podem veure algun canvi, segurament. Fins i tot algun dels 10 primers podria, eh? Sí. De fet, encara... Hi ha 2.000 punts en joc. Sí, a més, recordo que normalment la pregunta d'endreçar sol ser la més difícil i aproximadament entre un 10, un 20% com a molt, sol ser l'habitual de gent que encerta aquesta última pregunta. Així que encara poden passar coses. Vinga, última pregunta del joc de Cardedeu, Confinats Edition. Atenció, pregunta doble. Ja sabeu que és la d'endreçar cosetes. I l'enllaçarem amb la nostra, diguem-ne, secció de Deixem de mirar-nos el melic per mirar els nostres veïns, cosa que ja vam fer la setmana passada. Recordeu els escuts? Doncs ara anirem per un altre tema. Atenció, heu d'ordenar els municipis següents de menys a més habitants. Puntuació doble, recordeu. Heu d'endreçar els municipis de menys a més habitants. Són aquests municipis: Sant Celoni, Cardedeu, Parets del Vallès i les Franqueses del Vallès. Els heu d'endreçar en l'ordre de menys habitants a més habitants. Ja sabeu, heu d'arrossegar amb l'ordre que considereu i després apretar la K que apareix al mig per enviar la vostra resposta. Teniu encara 40 segons, no correu. Àlex, perquè no m'equivoqui, eh? El de la més a l'esquerra hauria de ser el que té menys habitants, no? Sí, el primer, menys habitants, i el de més a la dreta, el de més habitants. I aquí veiem doncs, els ajuntaments d'aquests 4 llocs, que no tenen res a veure, o sigui, amb l'ordre, diguem, tenim l'Ajuntament de Cardedeu a dalt a l'esquerra, el de Parets a dalt a la dreta, i a baix a l'esquerra tenim l'Ajuntament de les Franqueses, i a baix a la dreta l'Ajuntament de Sant Celoni. Aquestes, déu-n'hi-do, quins ajuntaments més particulars cadascun d'ells, eh? 10 segons. Sí. 5 segons per acabar d'endreçar aquests municipis de menys a més habitants. Recordeu que l'ordre que apareix en pantalla apareix de manera automàtica i a l'atzar. Però casualment, dic, insisteixo perquè això està posat a l'atzar, casualment era el mateix ordre que apareixia en pantalla. Sant Celoni, Cardedeu, Parets del Vallès i les Franqueses del Vallès. Només un 7% ho ha encertat. Déu-n'hi-do. Això ha fet una escabatxina, eh? Aquí no era aquesta la imatge que us volia ensenyar. Era més aviat aquesta. Vèiem doncs, que, segons l'IDESCAT, el municipi amb menys habitants dels 4 és Sant Celoni amb 17.900, Cardedeu després amb 18.300, després Parets amb 19.000 i una mica més, i passats els 20.000, les Franqueses del Vallès, que l'altre dia, per cert, vèiem un escut que apareixia amb una corona de 5 torres, senyal que havia passat dels 20.000 habitants i es convertia en ciutat. Per tant, era aquest l'ordre. Només un 7% de les persones ho han encertat. Molt poquetes. Això vol dir que segurament no hi haurà gaires canvis, tampoc, a la classificació. Anem a veure, doncs, el podi final. Urgell ha quedat tercer i, per tant, s'endurà aquest llibre del Cardedeu desaparegut, que també venen. Escrot, finalment, ha quedat segon. Ha fet una remuntada, ha estat un dels que ha encertat. I en primer lloc, i s'emporta aquest joc de Cardedeu, Ratafia, que es proclama campió per segona vegada. I Anna Torroja, aplaudiment per Escot, amb aquest nom que té ell, que ha encertat segurament aquesta última pregunta i com que la majoria no ho ha fet, doncs ha pogut saltar fins a la segona plaça i s'emporta aquest àpat per dues persones, aquest menú del Tarambana, doncs que
que et portaran a casa. Per tant, escriu-nos si coneixes Festa Conèixer, posa't un altre dia un altre nom, si de cas, com a idea. Bueno, i per tant, és un nom de cotxe, Ford Escrot. Ah, per exemple, igual és això que no m'havia quedat que jo. Sabem qui és, no sé si puc dir-ho, però em sembla que sabem qui és. Sí? Estic esperant confirmació a través del WhatsApp que em diguin si ho puc dir i... No m'ho confirmen. Sí, ho puc dir. Sí? Ho pots dir? És un cardedeuenc, però que no està visquent ara a Cardedeu perquè està confinat a les comarques tarragonines. Ostres! Sí, però bueno, tampoc no patim gaire per ell perquè està davant del mar i està ben esportit de líquids que li interessen molt, a part de l'aigua, i estem molt contents. És un altre que en Pau Plans, felicitats, has quedat segon, que no sé si buscava ser segon, primer o tercer, perquè encara hi ha tres regals en joc, o tres premis en joc, doncs enhorabona, si sigui com sigui, que has quedat segon i has fet una remuntada tremenda. No? Sí, sí, i estava jugant des de Tarragona, dius. Sí, no sé si el Tarmana li podrà portar allà el menjar. Sí. Potser sí que... Potser ha de regalar a algú o esperar-se que s'acabi el confinament, perquè com que deien des del ministeri que des de les províncies no et podies passar de província a província, doncs no sabem quan podrà tornar. Bé, doncs queda pendent aquest regal, en tot cas que es posi en contacte amb nosaltres i mirarem la millor manera per fer efectiu aquest regal, que li doni algú o que s'esperi doncs a poder tornar a estar per aquí per fer aquest àpat al Tarambana. La família Nonai Conchello, que s'endurà una altra vegada un joc de Cardedeu, i l'Arnau Urgell, que s'endurà aquest llibre de Cardedeu desaparegut, que també venen a la llibreria que tenen aquesta família. O sigui que... Sí, sí, que justament els hi vaig comprar amb ells. O sigui, el repartiment de premis ha estat una mica estrany. Un que ja té el joc, l'altre que no hi podem portar l'àpat, i el tercer que ja té el llibre. No passa res. Doncs mira, la pròxima vegada guanyeu uns altres i aconseguireu aquests premis. Molt bé, doncs res més. Moltes gràcies a tots per participar un diumenge més. Diumenge que ve encara tornarem a ser aquí, més a prop del desconfinament, però nosaltres seguirem amb el joc de Cardedeu Confinats Edition. Gràcies, Josep Anton, gràcies, Xavier, per ser aquí també compartint aquesta estona amb nosaltres. Doncs fins diumenge que ve. Josep Anton, gràcies i fins a la setmana que ve també. Sí, disculpeu, perquè he estat un minut penjat, que heu dit que gràcies per participar, m'ho passo molt bé amb vosaltres. Això mateix. I que el diumenge vinent tornem a estar aquí, si podem, amb una altra persona més, i desvetllarem qui és aquesta persona que també col·labora en fer aquestes preguntes al joc de Cardedeu Confination Edition. Molt bé, moltes gràcies a tots i fins diumenge. Passeu-ho bé.